Durant el 2017, l'atur ha baixat a la Garrotxa. En concret, la taxa projectada de desocupació es situa al 7,77%, amb 2.118 aturats, quan fa un any la mateixa xifra era del 8,88%. Però la tendència a la baixa del segon semestre del 2017 s'ha aturat aquest mes de desembre, on 71 persones han perdut la feina. Benvinguts a les notícies. Tot i que es tanca un bon any respecte a l'objectiu de baixar el nombre d'aturats, cal recordar que els darrers mesos els tècnics laborals insisteixen que cal millorar els salaris i la durada dels contractes als treballadors. I en política, ahir, més d'un centenar de garrotxins van concentrar-se aquest dijous al vespre per expressar el seu suport a Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana i expresident de la Generalitat, que ahir va declarar al Tribunal Suprem a la vista per revisar la presó preventiva que el manté a Estremera des del novembre. L'alt tribunal ha decidit per unanimitat mantenir-lo tancat. En esports, avui destaquem que la Unió Esportiva Olot rep diumenge a 4:45 de la tarda la visita de l'Hèrcules d'Alacant, un rival a la zona alta. Els de Raúl Garrido volen continuar amb les bones sensacions del final de 2017 i una victòria davant els alacantins seria una gran passa per aconseguir l'objectiu de la permanència. I a nivell cultural, avui esperem els Reis, però ahir Cantut, l'espectacle que encapçalen Carla San José i Carles Belda, va acomiadar-se dels escenaris omplint la sala El Turín d'Olot. El públic garrotxí va poder gaudir per última vegada d'algunes de les cançons tradicionals i populars de les comarques gironines que recull aquest projecte. L'atur a la Garrotxa durant el 2017 ha caigut en un 1,11%. En aquests moments, la comarca projecta una taxa d'atur del 7,77%, en comparació amb el 8,88% registrat ara fa un any. De totes maneres, aquest desembre s'ha trencat la tendència a la baixa del segon semestre, amb un augment de 71 persones aturades respecte al mes passat. La Garrotxa tanca un any positiu pel que fa a l'objectiu de baixar el nombre d'aturats. En concret, durant el 2017 han trobat feina 257 persones que estaven en situació d'atur. Això significa que la taxa projectada de treballadors desocupats en aquests moments és el 7,77%, amb 2.118 persones aturades, quan fa un any la mateixa dada indicava el 8,88%. A Olot, en un any, han tornat a entrar en el mercat de treball 166 persones, situant el percentatge a la ciutat al 8,33%. La baixada anual garrotxina ve donada sobretot en la franja d'aturats de llarga durada. 84 persones han trobat feina quan feia més de 2 anys que no en tenien, respecte als altres sectors estudiats. La tendència del 2017 a Catalunya també és a la baixa i la taxa d'atur es situa en un 11,73%. Però les xifres també indiquen que a la Garrotxa aquest desembre s'ha parat un descens continuat des del setembre i hi ha un increment d'aturats. 71 persones han perdut la feina durant el darrer mes de l'any a nivell comarcal, 57 només a Olot. I des dels mateixos tècnics d'ocupació també es reconeix que queda pendent solucionar un altre aspecte del mercat, la millora de la qualitat dels llocs laborals ocupats, a través de l'augment dels salaris i l'allargament dels contractes als treballadors. En política i al vespre, les entitats sobiranistes van organitzar mobilitzacions davant els ajuntaments per donar suport a Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana, coincidint amb la vista d'ahir al Tribunal Suprem, on va demanar poder sortir de la presó. A Olot, un centenar de persones es van concentrar davant de Can Joanetes. Aquest migdia s'ha fet pública la decisió de mantenir-lo tancat. La Garrotxa va sumar-se aquest dijous a una nova mobilització ciutadana convocada per les entitats sobiranistes. Més d'un centenar de persones van concentrar-se a les 8 del vespre davant l'Ajuntament d'Olot per demanar l'alliberament d'Oriol Junqueras, l'exvicepresident de la Generalitat, que és a la presó d'Estremera, a Madrid, des del 2 de novembre. L'acte es va convocar ahir a diverses ciutats, coincidint amb la vista al Tribunal Suprem per estudiar el recurs contra la presó preventiva, de la qual no en va sortir cap decisió. A Olot va ser la portaveu local d'Esquerra Republicana, Anna Bernades, qui va obrir l'acte de protesta amb un recull de frases de Junqueras. I sempre ens deia: hem de guanyar i guanyar i guanyar i tornar a guanyar, perquè podem guanyar i posar la victòria al servei de tothom, abraçant tot el país. Som els fruits de moltes derrotes, però també estem convençuts que som la llavor de totes les victòries. Moltes gràcies.
Els representants de les entitats sobiranistes van llegir un manifest en nom d'Òmnium Garrotxa, Assemblea Nacional Catalana i Assemblea en Defensa de la Llibertat, on denunciaven un cop més la situació que viu el país i demanaven l'alliberament dels empresonats. Són indefensables des del punt de vista de qualsevol demòcrata, independentista o no, les mesures cautelars extremes que li estaven aplicant. Es pot perseguir en una democràcia un polític que ha obeït el mandat de les urnes, que ha procurat fins al final el diàleg amb els adversaris polítics i que ha defensat sempre la no violència davant de les porres i les amenaces? Exigim que la Fiscalia retiri les seves acusacions contra els diputats, els alcaldes i els activistes polítics que persegueix. Exigim el lliure retorn del govern legítim de la Generalitat, el que va sorgir de les eleccions del 27 de setembre de 2015 i ara de les eleccions del 21 de desembre de 2017 han ratificat. Com és habitual, l'acte va finalitzar amb un minut de silenci i el cant dels segadors. I en la mateixa línia, Òmnium Garrotxa ha organitzat durant tot el dia d'avui una iniciativa per enviar els millors desitjos als polítics empresonats. Es tracta de decorar un dels arbres de Nadal que hi ha a la plaça Mercat d'Olot amb paperets grocs on cadascú pot deixar-hi el seu desig. També disposen d'una caixa de solidaritat per donatius i de paper per embolicar regals amb el lema "El millor regal és la llibertat". La plaça Mercat ha estat l'espai escollit per Òmnium Cultural Garrotxa per dur a terme la seva última iniciativa a favor dels polítics presos. Es tracta de decorar un dels arbres de Nadal que hi ha a la plaça amb llaços grocs i papers grocs que contenen els desitjos de qualsevol que s'hi vulgui apropar. Es tracta d'una iniciativa voluntària i gratuïta. També disposen, però, d'una capsa per a donatius i de paper per embolicar regals amb el lema "El millor regal és la llibertat". Òmnium demana que la gent comparteixi els seus desitjos de llibertat pels presos polítics amb un arbre dels desitjos per la llibertat. Això es fa arreu del territori i aquí a Olot es fa durant el dia d'avui. Serem aquí a la banda de la plaça Mercat des de les 11 fins a les 2 i des de les 5 fins a les 9. Tothom que vulgui pot passar, agafar un paper groc, escriure el seu desig de llibertat pels presos i penjar-lo a l'arbre. Una iniciativa més de les entitats sobiranistes de la Garrotxa amb la intenció que els desitjos escrits als papers arribin, d'una manera o l'altra, als presos. Ara ens aturem uns minuts per fer una petita pausa per la publicitat i a la tornada els presentarem el nou jugador de la Unió Esportiva Olot. Es tracta del davanter centre Marc Cosme, que arriba procedent de Badalona. Diumenge l'Olot s'enfrontarà a l'Hèrcules a casa, però Cosme encara no podrà debutar amb l'equip. En parlem de la prèvia del partit d'aquí uns minuts. Ho dèiem abans de la pausa, la Unió Esportiva Olot va fer oficial ahir l'arribada d'un nou jugador. Es tracta de Marc Cosme, davanter centre procedent del Badalona, que ve per ocupar una posició que tant Martín Posse, primer, com Raúl Garrido, ara, han detectat com una de les debilitats de l'equip. Cosme, però, està pràcticament descartat pel proper partit contra l'Hèrcules per temes burocràtics. Raúl Garrido ja té el nou de referència que buscava. El seu nom, Marc Cosme. Nascut a Faura, el davanter de 26 anys arriba procedent del Badalona, on no ha comptat amb gaires minuts. El nou futbolista olotí està convençut que l'equip se salvarà. Marc Cosme jo em considero un jugador d'equip. Estic per al que faci falta, per al que el míster em demani. Sobretot quan estic en punta, fixar els centrals, per la meva estatura, crec que tinc un bon joc aeri, però puc aportar també a l'equip amb el valor per baix quan tinc en posició de valor i sobretot crec que tinc uns bons moviments en atac, tant a l'espai com en curt. El nou davanter de l'Olot va parlar amb Raúl Garrido abans de prendre la decisió de fitxar i el tècnic el va convèncer. Sí, jo el jugador el coneixia d'altres anys, d'anys anteriors. És veritat que aquest any a Badalona no havia tingut molta participació al joc, però el conec bé i crec que ens pot ajudar molt i
Bueno, el vaig comentar a Sergi Rasset aquesta possibilitat i ell ha estat obert a això i bueno, finalment content perquè ha vingut i espero que ens ajudi molt. Cosme és una opció més en atac. Segons Sergi Rasset, director esportiu de l'Olot, des del principi van tenir clar que volien a Marc Cosme per tot el que els pot aportar. Amb en Marc tindrem aquesta referència amb un molt joqueri, tindrem mobilitat, jo crec que és un jugador amb molta voluntat a l'hora de la pressió, com deia, de fixar els centrals, inclús que pot córrer també a l'esquena. Cosme firma fins al 30 de juny i en principi serà l'única arribada al mercat d'hivern, tot i que Rasset està treballant en 2 o 3 opcions per reforçar el lateral esquerre, però haurien de ser cessions o a un cost molt baix. La Unió Esportiva Olot rep diumenge la visita de l'Hèrcules d'Alacant, 6è classificat a 2 punts de la 4a plaça, que dona accés a play-offs. Els de Raúl Garrido buscaran tornar a obrir una ratxa sense derrotes i oblidar en aquest 2018 al final de 2017 a segona B. Per obrir l'any, un gegant. L'Hèrcules d'Alacant serà el primer rival de la Unió Esportiva Olot el 2018, un rival de la zona alta, un més en aquests darrers partits, que visita un municipal d'Olot on no han estat capaços de guanyar ni Vilareal B ni Mallorca. Els de Raúl Garrido volen donar un cop sobre la taula després de l'aturada per vacances. Sempre hi ha el dubte quan s'atura la competició si és bo o dolent per l'equip. Quan un equip està en bona situació sembla que per aturar-se no està bé, però jo crec que el més important és que vam acabar amb molt bones sensacions. Això és el més important. Pese a perdre, vau veure el partit i crec que mereixíem almenys l'empat i crec que aquesta sensació, més enllà del resultat, de com l'equip va jugar la segona part, crec que permeteix que la gent cregui. L'Hèrcules visita Olot amb la intenció d'atrapar l'Ontinyent i l'Elx a la taula i poder situar-se així en zona de play-off. Contra el Mestalla, contra el Lleida, son equipos que requieren muchísimo esfuerzo, muchísima concentración. Espero que va a ser muy difícil, que va a ser complicadísimo. Tienen una plantilla amplia y buena, Entonces, pues no espero un escenario de mucha dificultad, pero con mucho convencimiento, con mucho entusiasmo, con mucha fuerza para poder superar a este rival y convencidos, insisto, convencidos de que vamos a salir adelante. Lluís Espares, Baixa Segura i Micaló i Toril seran en dubte per aquest diumenge. A 2:45 de la tarda, l'Olot buscarà donar un cop sobre la taula davant l'Hèrcules. Passem a l'actualitat cultural perquè ahir al vespre Cantut, que encapçalen Carles San José i Carles Belda, va acomiadar-se a Olot dels escenaris. L'espectacle, vinculat a un projecte de recuperació de cançons populars, recull temes del cançoner de les comarques gironines. El públic garrotxí va poder gaudir-ne per última vegada. Gloriosa Santa Quintèria, vulgueu-nos afavorir, guardeu-nos del mal de ràbia, que és un mal que no es pot sofrir. Sota un nom ben gironí, Cantut, l'acordionista Carles Belda i el cantautor Carles San José han actualitzat algunes de les lletres i músiques pròpies de la tradició oral de les comarques gironines. Després de prop de 50 concerts arreu de Catalunya, aquest dijous Cantut aterrava a Olot en un concert especial, el darrer de la gira, que va omplir la sala del Torín. Per nosaltres ha sigut magnífic, ha sigut una gran sort que ens ho hagin encarregat i una gran sort haver pogut portar als escenaris i el disc. Tot ha sigut una experiència molt bonica. Per tant, per nosaltres ho valorem fantàstic. Jo almenys ho valoro molt bé. Però hem estat més d'un any fent feina plegats, i també amb la Coloma i el Jordi, el Panxi, i els de Van Robert i els altres sinergies, som més colla. I està bé, hem estat més d'un any fent feina plegats, molt gratificant, molt satisfactori, molt enriquidor, i per poder-ne gaudir hem de descansar una mica de nosaltres mateixos. Llavors, si ens ve de gust, ja hi tornarem. Cançons i músiques que cantaven els avis com el Gitano, Serrallonga o el General Bum Bum van sonar ja a la capital garrotxina, tancant aquesta etapa de treball conjunt. Les cançons de Cantut queden ara per la posteritat en format CD, que ha estat reconegut als Premis Enderrock com el millor disc folk de 2017.
I un any més, Olot es prepara per rebre els Reis Mags d'Orient aquest vespre i aquesta nit. Ho farà amb algunes novetats. Recordin que el recorregut de Ses Majestats serà diferent a l'habitual amb motiu de les obres del Firal. La cavalcada acabarà al capdamunt de les escales de Sant Esteve, on hi haurà els trons des d'on els reis saludaran els nens i nenes. Arribaran a peu fins a l'església i les carrosses es quedaran al carrer Mulleres. Com és tradició, l'alcalde Josep Maria Coromines els farà entrega de les claus de la ciutat i després la cua es farà per la rampa, de manera que les escales quedaran lliures per poder veure bé els reis. Una altra de les novetats serà la carrossa del mag i la ubicació dels carters reials que aniran a peu de carrer per poder recollir les cartes dels nens i nenes que encara no hagin pogut donar-la. L'hora d'inici i el lloc no canvien. A 2:15 de la tarda la cavalcada sortirà des de la plaça Clarà. Ses Majestats també arribaran a altres poblacions de la Garrotxa. Els primers garrotxins en veure'ls seran els de les Planes d'Hostoles i Besalú, que ho faran a partir de les 6 de la tarda. 15 municipis garrotxins més gaudiran de la visita reial més màgica de l'any. Recordin que podran veure la cavalcada d'Olot a partir d'un 7:15 del vespre en directe per Olot Televisió. Com saben, cada divendres els apropem als consells dels professionals de l'audició i la visió de la mà de Fluvià Òptics i Audiolot. Avui, però, ens acompanya Miquel Fluvià per explicar-nos algunes novetats en els seus establiments. Miquel Fluvià, benvingut. Hola, bones. Primer de tot, aquests canvis tenen a veure amb la ubicació dels establiments del grup de Fluvià Òptics. Sí, correcte. Fem dos canvis, dos trasllats. Un és el tema d'Audiolot, que canviem el local del carrer Mulleres, ens trasladem al centre d'Olot, molt més cèntric, on està ara la Vista Òptica Sant Esteve 12, al carrer Major. És a dir, a partir d'ara, a partir del 19 de febrer, aquest centre es dedicarà a audiologia i el que era l'òptica d'aquest centre es trasllada a Fluvià Òptics al carrer Sant Rafel. Canvis d'ubicació que permetran també oferir una millor qualitat del servei, primer de tot a nivell auditiu, Audiolot, amb un mètode innovador. De què es tracta? Sí, bàsicament, nosaltres on estàvem fins ara teníem 100 metres quadrats, no arribàvem, i al fer el canvi guanyem el doble d'espai, 200 metres, i això ens permet treballar amb el sistema Tomatis, que és un sistema innovador de reeducació auditiva, que bàsicament permet tractar des d'infants que tenen problemes de TDA, d'hiperactivitat, problemes d'audició, de seguiment a l'escola, gent que vol aprendre idiomes per aprendre idiomes amb molta més facilitat, o gent amb problemes auditius perquè no és el mateix escoltar i entendre. A part d'escoltar, reeducant l'oïda pots aconseguir escoltar molt més bé i entendre molt més bé les paraules. Per tant, un millor servei també per a aquelles persones, nens i adults, que tinguin problemes auditius. Correcte. I que necessitin entrenar-los. Això a partir del 19 de febrer ho podrem donar, que ara, com deia, per problemes d'espai no podríem oferir-ho. A nivell d'òptica Fluvià també millora la qualitat del servei amb aquest trasllat. Correcte, bàsicament amb això que aconseguim és ser pioners a comarques gironines, ser pràcticament l'única òptica de comarques gironines que tenen dos gabinets completament equipats. És a dir, quan dic completament equipats vol dir amb la màxima tecnologia, amb 2 retinògrafs instal·lats a cada gabinet, amb una OCT, un tomògraf de coherència òptica, que això permet explorar la retina en totes les seves capes. Per fer un símil és com si veiéssim la retina, un retinògraf normal és com mirar la portada d'un llibre, un OCT el que fa, te veus totes les pàgines, i això permet detectar glaucomes, per fer prevenció de degeneració macular, és a dir, la primera consulta, la primera eina per fer prevenció de salut visual. Això a comarques gironines és pioner i serem els primers a comarques de poder-ho oferir. I això, al mateix temps, són 4 òptics que treballen simultàniament, perquè tenim dos gabinets completament instal·lats i una sala d'entrenament visual. És a dir, en quant a servei òptic i a salut visual, són totalment candamenters i oferim un servei de primer nivell que la Unió permet poder oferir. Ja heu començat a fer aquests canvis per situar-vos encara més al primer nivell del que és l'audiologia i també la visió. Quan es faran efectius completament? Parlàvem del febrer. Exacte. El tema d'audició serà el dia 19 de febrer, més que res perquè el local del carrer Sant Esteve 12 s'ha d'adequar, hi ha d'haver una petita reforma d'adequació d'espai, i el de l'òptica, sí, l'òptica el Fluvià Òptic ja estava funcionant, ha estat molt més senzill d'adequar l'espai, i això ja s'ha fet aquesta setmana i ja estem treballant al 100% amb aquest sistema.
Molt bé, doncs Miquel Fluvià, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estona i explicar-nos aquestes novetats sobre la seva feina que el situa com una de les empreses capdavanteres en el seu camp. Moltes gràcies per ser aquí i per més informació als espectadors els emplacem a consultar els seus establiments. Molt bé, moltes gràcies. I pel que fa al temps, sembla que per Reis n'haurem d'estar pendents del cel. El pronòstic del servei meteorolog.com ens indica que regnarà l'estabilitat durant tot avui, però el canvi s'apropa de cara al cap de setmana. Arriben pluges que podrien ser generoses, sobretot entre la tarda i el vespre de dissabte. Pel que fa a les temperatures, diumenge l'ambient serà fresc i humit i la cota de neu podria baixar als 800 o 900 metres. Com cada dia, el nostre meteoròleg Lluís Mí Pérez ens amplia de seguida aquest pronòstic. Abans, actualitzem els titulars al sumari d'avui. En un any, la taxa d'atur projectada de la Garrotxa cau fins al 7,77%, en comparació amb el 8,88% registrat ara fa un any, i 257 persones han trobat feina durant el 2017. De totes maneres, el mes de desembre s'ha trencat la tendència a la baixa, amb un augment de 71 persones aturades respecte al mes de novembre. Més d'un centenar de garrotxins van concentrar-se aquest dijous al vespre per expressar el seu suport a Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana i exvicepresident de la Generalitat, que ahir va declarar al Tribunal Suprem a la vista per revisar la presó preventiva que el manté a Estremera des del mes de novembre. L'alt tribunal ha decidit per unanimitat mantenir-lo tancat. La Unió Esportiva Olot rebrà diumenge a 2:45 de la tarda la visita de l'Hèrcules d'Alacant, un rival de la zona alta. Els de Raúl Garrido volen continuar amb les bones sensacions del final del 2017 i una victòria davant dels alacantins seria una gran passa per aconseguir l'objectiu de la permanència. Càntur, l'espectacle que encapçalen Carles San José i Carles Belda, va acomiadar-se i al vespre dels escenaris omplint la sala del Turín d'Olot. El públic garrotxí va poder gaudir per última vegada d'algunes de les cançons tradicionals i populars de les comarques gironines que recull el projecte, reconegut com el millor disc folk de 2017 als Premis Enderrock. Fins aquí les notícies d'avui. Ja saben que poden seguir informant-se de tot el que passa a la Garrotxa a través de la nostra pàgina web, olot.tv, i també està el cas de les xarxes socials. Moltes gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Com saben, cada divendres els apropem als consells dels professionals de l'audició i la visió de la mà de Fluvià Òptics i Audiolot. Avui, però, ens acompanya Miquel Fluvià per explicar-nos algunes novetats en els seus establiments. Miquel Fluvià, benvingut. Hola, bones. Primer de tot, aquests canvis tenen a veure amb la ubicació dels establiments del grup de Fluvià Òptics. Sí, correcte. Fem dos canvis, dos trasllats. Un és el tema d'Audiolot, que canviem el local del carrer Mulleres, ens trasladem al centre d'Olot, molt més cèntric, on està ara la Vista Òptica Sant Esteve 12, al carrer Major. És a dir, a partir d'ara, a partir del 19 de febrer, aquest centre es dedicarà a audiologia i el que era l'òptica d'aquest centre es trasllada a Fluvià Òptics al carrer Sant Rafel. Canvis d'ubicació que permetran també oferir una millor qualitat del servei, primer de tot a nivell auditiu, Audiolot, amb un mètode innovador. De què es tracta? Sí, bàsicament, nosaltres on estàvem fins ara teníem 100 metres quadrats, no arribàvem, i al fer el canvi guanyem el doble d'espai, 200 metres, i això ens permet treballar amb el sistema Tomatis, que és un sistema innovador de reeducació auditiva, que bàsicament permet tractar des d'infants que tenen problemes de TDA, d'hiperactivitat, problemes d'audició, de seguiment a l'escola, gent que vol aprendre idiomes per aprendre idiomes amb molta més facilitat, o gent amb problemes auditius perquè no és el mateix escoltar i entendre. A part d'escoltar, reeducant l'oïda pots aconseguir escoltar molt més bé i entendre molt més bé les paraules. Per tant, un millor servei també per a aquelles persones, nens i adults que tinguin problemes auditius. Correcte. I que necessitin entrenar-los. Això a partir del 19 de febrer ho podrem donar, que ara, com deia, per problema d'espai no podríem oferir-ho. A nivell d'òptica Fluvià també millora la qualitat del servei amb aquest trasllat. Correcte, bàsicament amb això el que aconseguim és ser pioners a comarques gironines, ser pràcticament l'única òptica de comarques gironines que tenen dos gabinets completament equipats, és a dir, quan dic completament equipats vol dir amb la màxima tecnologia, amb 2 retinògrafs instal·lats a cada gabinet,
amb una OCT, un tomògraf de coherència òptica, que això permet explorar la retina en totes les seves capes. Per fer un símil és com si veiéssim la retina, un retinògraf normal és com mirar la portada d'un llibre, un OCT el que fa, te veus totes les pàgines, no? I això permet detectar glaucomes, per fer prevenció de degeneració macular, és a dir, la primera consulta, la primera eina per fer prevenció de salut visual. Doncs això, a Comarques Gironines, és pioner i serem els primers a comarques de poder-ho oferir. I això, al mateix temps, són 4 òptics que treballen simultàniament, perquè tenim dos gabinets completament instal·lats i una sala d'entrenament visual. És a dir, en quant a servei òptic i a salut visual, són totalment candamenters i oferim un servei de primer nivell que la Unió permet poder oferir. Ja heu començat a fer aquests canvis per situar-vos encara més al primer nivell del que és l'audiologia i també la visió. Quan es faran efectius completament? Parlàvem del febrer. Exacte. El tema d'audició serà el dia 19 de febrer, més que res perquè el local del carrer Sant Esteve 12 s'ha d'adequar, hi ha d'haver una petita reforma d'adequació d'espai, i el de l'òptica, sí, el Fluvià Òptic ja estava funcionant, ha estat molt més senzill d'adequar l'espai, i això ja s'ha fet aquesta setmana i ja estem treballant al 100% amb aquest sistema. Molt bé, doncs Miquel Fluvià, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estona i explicar-nos aquestes novetats sobre la seva feina que el situa com una de les empreses capdavanteres en el seu camp. Moltes gràcies per ser aquí i per més informació als espectadors els emplacem a consultar els seus establiments. Molt bé, moltes gràcies.